Hola a tots i a totes, què tal, com esteu? Jo sóc la Mireia Ferrús, educadora social i sexòloga, i en el vídeo d'avui parlarem de tots aquells mites, estereotips, prejudicis que hi ha al voltant de la sexualitat a partir dels 60. Si és el primer vídeo que veieu, us animo a que, després d'acabar-lo, també veieu l'anterior que vam fer i vam penjar fa unes setmanes en els que parlàvem de la sexualitat com a concepte global i integrador. Així que, dit això, comencem. Abans d'entrar en matèria, seria interessant que definíssim, primer de tot, què és un mite. Un mite és un discurs que es transmet de generació en generació a través del discurs, no?, de la parla, i que no té cap fonamentació, però que té força validesa dins de les creences i valors d'una societat i una cultura en concret, no? Per exemple, nosaltres en la nostra societat hi ha molts mites que de tant repetir-los els hem acabat convertint en veritats, fins al punt de que les persones els ha interioritzat tant que se'ls ha acabat creient. Segurament més d'una vegada haureu escoltat dir allò de repeteix una mentira mil vegades i es convertirà en veritat. Doncs amb els mites passa exactament igual. I, clar, amb la sexualitat doncs és superevident. El ser un tema tan tabú que està envoltat de tant misteri i desconeixement, doncs està plegat de mites. I sí, a més, li afegim el factor de que socialment ens pensem que la sexualitat es viu de manera molt activa fins a certa edat, doncs ja tenim tot un seguit de creences que, més que afavorir la sexualitat a partir dels 60, doncs la invisibilitzen, la perjudiquen i l'estigmatitzen. Doncs no, la sexualitat no és pas perjudicial per la salut. Tot el contrari, la sexualitat contribueix i ajuda a mantenir un bon equilibri físic, mental, emocional, psicològic. Així que no, ni és perjudicial, ni desgasta energia, ni ens debilita. A partir dels 60, la majoria de persones mantenen unes bones condicions físiques i psicològiques per seguir vivint una sexualitat satisfactòria, plena i mantenir-la per molt temps. A més, la nova situació que ens planteja aquesta etapa de la vida, en la que no hi ha risc d'embaràs, en la que no tenim tantes càrregues familiars ni laborals i que, en conseqüència, doncs, estem menys estressats i estressades, doncs, tot això el que fa és que puguem dedicar-hi més temps a cultivar i enriquir la nostra sexualitat i a viure-la amb un plantejament, doncs, satisfactori i que ens faci feliços i felices. Per suposat que sí, a l'adultesa seguirem tenint desitjos i interessos sexuals. Sí que ens podem trobar amb que aquests interessos o desitjos vagin canviant amb el pas del temps o que la manera de viure'ls i experimentar-los també visqui algunes modificacions. Però això no vol dir ni que els interessos ni que els desitjos desapareguin. A més, tal com us comentava en el primer vídeo, els desitjos sexuals són molt heterogenis, és a dir, n'hi ha tants desitjos sexuals com persones hi ha en aquest món i les maneres de viure'ls i d'experimentar-los, expressar-los, sentir-los també són molt diverses. Ara bé, encara que la persona tingui desitjos i interessos sexuals, no significa que hagi d'acceptar o hagi de viure una sexualitat que no la fa feliç o que no la omple. Cada persona haurà de trobar la manera en la que vol viure i compartir, si així ho desitja, la seva sexualitat. Creure que l'activitat sexual disminueix amb el pas del temps és donat que considerem que pràctica sexual és igual a coit, és a dir, a penetració, sobretot, de penis amb vagina.
Però això no és cert, és a dir, quan parlem d'activitat sexual ens referim a moltíssimes més coses que no únicament al coit. El coit pot ser una part de l'activitat sexual o no necessàriament, és a dir, si tenim una vida sexual en la que no hi ha coit, estem tenint una vida sexual igualment. Per què? Doncs perquè l'activitat sexual es refereix a totes aquelles pràctiques, sensacions, sentiments, emocions giren al voltant de la nostra sexualitat i que ens proporcionen doncs, un plaer, un benestar. Així doncs, com a activitat sexual també hauríem de considerar doncs, les carícies, els petons, les abraçades, les paraules. Per tant, si amb el pas dels anys disminueix la nostra activitat coital, això no es tradueix en que disminueixi la nostra activitat sexual. Això ens costa molt d'entendre perquè la sexualitat també la definim molt en termes de reproducció. És a dir, socialment la sexualitat és més acceptada quan té una finalitat reproductiva que no pas quan té doncs, una finalitat de diversió, de goig, més enllà de doncs, la reproducció. Així doncs, ens podem trobar que hi ha persones que, a partir de certa edat, prefereixen que la seva activitat sexual es defineixi més en termes de qualitat i no tant de quantitat. I es dona molta més importància o se li posa molt més valor doncs, a les trobades o a les pràctiques afectives, a les carícies, les paraules i altres mostres d'afecte i de desig sexual que no necessàriament doncs, són el coit, és a dir, la penetració. Doncs no, ni el desig ni els interessos sexuals desapareixen amb la menopausa. És més, a la menopausa l'hem vist socialment sempre com un procés o un traspàs a una altra etapa de la vida adulta i s'entén com una etapa de pèrdua en la que es perden moltes coses perquè s'entén que una persona, en concret una dona, que ja no té capacitats reproductives ha perdut el seu paper o el seu rol fonamental en la sexualitat i això és completament fals. Així que no, la sexualitat pot variar, perquè sí que hi ha alguns factors que fan que la menopausa canviï la manera d'experimentar la sexualitat, però en cap cas la menopausa el que faria és eliminar o disminuir significativament aquest desig o interès sexual. De totes maneres, sobre aquest tema en concret, sobre menopausa i desig sexual, en parlarem en el quart vídeo. No, masturbar-se no és indicatiu de tenir alguna malaltia mental o qualsevol tipus de deteriorament. No, masturbar-se de fet és una pràctica molt positiva que ens ajuda a conèixer-nos a nosaltres mateixes i a nosaltres mateixos, a saber què li agrada al nostre cos, a dedicar-nos un temps per nosaltres mateixos i per créixer i doncs, desenvolupar-nos sexualment de manera satisfactòria. I, a més, és una pràctica que ens permet no dependre sexualment de ningú. A vegades pensem que qui més es masturba són els homes o que qui més es masturba són aquelles persones que no tenen parella i que estan en parella, masturbar-se és doncs negatiu, no? Perquè ja tens, en teoria, una persona al costat que t'ha de cobrir aquestes necessitats sexuals. Però l'individu, les persones, necessitem viure la sexualitat de manera privada, també de manera individual, no només de manera compartida. Així que jo diria que la masturbació només pot que aportar-nos beneficis. Aprofito aquest punt per comentar-vos que els motius que porten a una persona a masturbar-se són molt diversos i que en cap cas hem de jutjar la persona que decideix masturbar-se ni quan ho vol fer, ni com ho vol fer, ni amb qui, si sol o en companyia. Vull dir, això és una decisió totalment lliure de cada persona.
Ens trobarem persones que es masturbaran estant en parella per diversos motius i persones que es masturbaran estant sense parella també per diversos motius. Així que no hem d'analitzar tampoc massa per què una persona es masturba o es deixa de masturbar. Simplement és una pràctica molt satisfactòria que ens aporta doncs, molts beneficis i doncs, la practiquem i punt. Socialment considerem que amb el pas del temps i a mesura que una persona va envellint i va experimentant canvis en el seu cos, doncs pensem que aquesta persona perd la seva capacitat eròtica per resultar doncs, desitjable o atractiva per la resta de persones. Allò que com a societat determinem que és més o menys desitjable o més o menys atractiu o més o menys bonic està determinat pels models de bellesa que imperen en un moment concret i en un context en concret, no? Aleshores, nosaltres estem en un context i moment actual en el que la màxima expressió de bellesa i d'atractiu és en les persones joves. I això el que fa és que a partir de certa edat la persona perdi socialment, no personalment, sinó que socialment perdi doncs, aquestes capacitats o aquestes habilitats per a la seducció, per a l'atracció i per, al cap i a la fi, agradar o ser desitjat pels altres. Aleshores, aquí ens trobem en un conflicte entre persona i societat, és a dir, aquella persona que té el desig de seguir sent atractiu i agradat per la resta, i aquella societat que diu el que és desitjable o atractiu i el que no. I aquí trobem diferències significatives entre homes i dones. Així com els canvis evidents del pas del temps en els homes són socialment, si no més acceptats, més tolerats, és a dir, no es demana que un home tingui cura del seu aspecte físic amb el pas dels anys. Doncs, si bé passa això amb els homes, amb les dones se'ls demana tot el contrari, que quan més grans es fan, quan més temps va passant, més han de tenir cura del seu aspecte i més cures, no?, han de tenir, ja sigui amb antiarrugues, treure les taques, maquillatge, portar sempre cuidat el cabell, mirar bé el que mengen, el que no, quin tipus de roba utilitzen, i és per això que les dones es veuen més pressionades a cuidar la seva imatge per seguir sent atractives per allò que la societat els hi marca, que no tant pas els homes, que en aquest sentit es poden desentendre més que les dones perquè no hi ha tanta pressió sobre ells perquè continuïn sent subjectes desitjables per la resta, no? Doncs, per suposat que sí. Ni el desig ni l'amor tenen edat en aquesta vida i la capacitat d'estimar i de ser estimades i estimats, tant com la necessitat i les ganes de ser desitjat o desitjada, tampoc desapareixeran. Així que estem en el nostre dret d'estimar i voler estar amb totes aquelles persones que vulguem. Socialment està mal vist que a partir de certa edat una persona comenci un nou projecte de vida a nivell afectiu o sexual o amb dues coses amb una parella nova, no? Amb una parella que no era la de tota la vida, no? com es considerava abans. Doncs bé, per què? Doncs perquè hi ha persones separades, divorciades, viudes i aquestes persones necessiten seguir ser estimades, necessiten seguir estimant, així com necessiten també seguir sent desitjades i desitjar. Per tant, és totalment vàlid i comprensible que una persona al llarg de la seva vida arribi a estimar i a compartir-se afectiva i sexualment amb diverses persones.
Sembla ser que cada vegada ens estem obrint més amb aquest tema i que socialment estem entenent que la diversitat sexual i afectiva existeix i que hi ha moltes maneres d'estimar i de sentir-nos doncs, sexualment atrets per les persones independentment doncs, del seu gènere. Per tant, podem identificar-nos com a homosexuals, bisexuals o heterosexuals, independentment del moment vital en el que estem i les relacions o els vincles afectius que haguem tingut en un passat no determinen ni molt menys quina és l'orientació del desig, no? La nostra orientació del desig. I les que tinguem ara tampoc tenen per què definir les orientacions del desig que sentim i experimentem en un futur. Per tant, dit tot això, a mode de resum, hem de tenir clar que el fet de pensar que la sexualitat és perjudicial per la salut, que desgasta energia, que debilita a partir de certa edat, és un mite. Pensar que les persones grans, o bé, a partir de certa edat, perquè a vegades dir persones grans, no? Queda, no a tothom li agrada, no? Però pensar també que a partir de certa edat les persones van perdent els seus interessos sexuals i que si tenen aquests interessos o desitjos és millor que no ho diguin obertament perquè no queda bé, no? És algo més propi de les persones joves. Doncs això també seria un altre mite. Què més? Creure que les dones no tenen interessos sexuals i que sobretot aquests es perden del tot després de la menopausa. Com ja us he comentat, aquest tema el parlarem en el quart vídeo, però dir-vos de manera anticipada que això doncs, també és totalment fals. Què més? El tema de la masturbació, creure doncs, que a partir de certa edat doncs, tampoc és adequat masturbar-se, que fer-ho és desagradable o que és un indicador d'estar patint alguna malaltia mental o algun deteriorament cognitiu. També totalment fals, un altre mite de la sexualitat. Creure també que les persones en l'adultesa deixen de ser desitjables, no? Desitjables, no? Amb el pas del temps, amb els canvis que va experimentant el cos, també una altra mentida. Bueno, hi ha molts mites al voltant de la sexualitat a partir dels 60. Què més? Doncs que la capacitat d'estimar o de sentir desig o ser desitjats queda limitada a partir de certes circumstàncies o a partir de certa edat. No, la capacitat d'estimar i desitjar no caduca. Aquest era un altre mite, el fet de la limitació en l'establiment de noves parelles, noves relacions, nous vincles. Bueno, en general, creure que les persones han de sacrificar o fer més esforços per viure una sexualitat més satisfactòria o més plena, no? En comparació amb la gent jove. I per últim, el mite de l'orientació del desig. Pensar que a partir de certa edat no és normal que una persona passi a identificar-se com a homosexual o bisexual. Bé, i això és tot per avui. Espero que us hagi agradat el vídeo. Si no heu vist el primer, us recomano que l'aneu a veure. I en el proper vídeo parlarem de coses superinteressants com els orgasmes, l'excitació, els canvis en l'anatomia genital masculina, femenina, punts de plaer del cos... Bé, entrarem ja en més matèria. I bé, res, moltíssimes gràcies per veure el vídeo i ens veiem a la propera. Una abraçada, que vagi molt bé. Adéu!